Hola, Yeiza. Què tal? Molt bé. I tu? Molt bé. Moltes gràcies A vosaltres. per rebre'ns a la jornada. A vosaltres, per haver vingut. Mira, t'explico una mica la intenció d'aquesta entrevista. La jornada és un nou diari que està començant a néixer, que serà una realitat a finals de tardor, i que serà un diari en paper que sortirà cada dia als quioscos i també en digital. Òbviament el que ens diu tothom és que és un projecte d'una envergadura enorme i que com és que ens hi atrevim, no? I nosaltres sempre responem que ens hi atrevim perquè coneixem molts altres projectes que ja us hi heu atrevit abans de nosaltres a fer projectes de base que són populars, que alguns com vosaltres són cooperatius i que alhora són molt potents. I volem explicar a tothom que això és possible i per això som avui aquí. El primer que et volia demanar és si ens pots explicar molt breument què és Som Energia. Som Energia és una cooperativa de persones consumidores que el que fan és agrupar-se en aquest format cooperatiu per poder accedir a la compra d'energia. A més, a part de ser una cooperativa de persones consumidores, és una cooperativa que té projectes de producció pròpia. I Som Energia es presenta en el principi de la cadena, produint energia i volcant-la a la xarxa, i per l'altra banda fent aquesta gestió entre distribuïdora i persones consumidores amb aquesta compra d'energia perquè a casa nostra puguem tenir llum de la cooperativa, llum verda de Som Energia. I ara on som exactament? Ara som a Girona, al Parc Tecnològic, a la seu tècnica, i és on fem tota la gestió administrativa, tècnica, per tirar endavant la cooperativa. Però això no treu valor, no treu pes a tota la base societària que està repartida per tot el territori de l'estat espanyol, que són socis i sòcies de la cooperativa que de forma voluntària s'agrupen en grups locals i fan tota la tasca diària a peu de carrer, pedagògica, de difusió, d'assessorament, de col·laboració amb l'administració pública, amb el tercer sector. O sigui, aquí veiem, diguéssim, la punta d'un iceberg, però que té una base molt àmplia repartida a tot el territori. I anem enrere, anem al començament. Com sorgeix la idea de fer Som Energia? La història explica que en Heisberg, que és un professor de la Universitat de Girona d'Economia, que ve d'Holanda, arriba aquí, s'instal·la i de cop vol accedir a l'energia renovable. Veu que aquí a l'estat espanyol això no existeix, és més, que hi ha un discurs que penalitza aquest tipus d'usos i decideix plantejar a la universitat un exercici, que és dir-los als seus alumnes com podríem abastir-nos d'energia renovable en aquest país. Llavors, d'aquest exercici surt la idea de la cooperativa. Per què la cooperativa? Doncs perquè està claríssim que, com tu apuntaves abans, això ha de ser un projecte popular, de base popular, on la ciutadania s'hi senti interpel·lada i s'hi senti implicada. I el model empresarial que alberga aquesta visió de que la ciutadania és alhora part beneficiària i activa del projecte és la cooperativa. Tu parlaves d'un oligopoli en la distribució, està controlat per unes grans empreses molt potents. Entrar a jugar la partida en un camp, en un marc d'aquestes característiques, em fa molt de respecte. Sí, així és, però una mica la visió és, fa 100 anys aquestes empreses no controlaven la quota de mercat que controlen ara. I, per exemple, ara parlàvem amb en Heisberg, que hi deia, ara mateix les cooperatives que hi ha a Holanda s'estan plantejant comprar la Endesa d'allà, o sigui, arribarà un moment en què pot ser que el model cooperatiu li guanyi el pols al model mercantil o al model de l'oligopoli, però evidentment en algun moment has de començar i evidentment aquestes empreses en el seu inici també van ser petites, com si diguéssim. Aquestes primeres passes que vau començar a fer, com ho vau fer per anar a aquests 150 primers socis? Això és el boca a boca, el boca a orella. Això van ser correus electrònics des de la teva primera xarxa més propera, d'amics, amigues, familiars, i a partir d'aquí anar multiplicant. Vull dir, ha estat un factor multiplicador únicament de boca a orella i encara ara Som Energia és una empresa que no fa publicitat. Vosaltres aposteu lògicament per la producció d'energia renovable. No sou els únics, però hi ha altra gent que ho està fent. Sí, ara mateix produir energia renovable és fàcil. Diguéssim, totes les empreses, Endesa t'ofereix paquets renovables, te'ls ofereix Iberdrola. La cosa està de quina forma també fas aquesta energia renovable. La fas amb instal·lacions intensives
i d'un lloc ja distribueixes, ja aconsegueixes allà tot el teu volum d'energia, o el que fas és intentar buscar productors que estiguin distribuïts pel territori, que tinguin una relació directa amb el lloc en el que estan implicats, és com tot, jo què sé, pots tenir una pedazo empresa càrnica i produir 12.000 porcs superguais, o treballar amb petits productors de carn, que tenen empreses familiars, que intenten relacionar-se amb el territori d'una forma diferent. Pel que fa a dificultats que us heu trobat en el camí, ja no tant a nivell intern, que si n'hi ha doncs també, sinó també a nivell extern, des de les institucions a les altres grans empreses. És intentar implementar un model alternatiu davant d'una dinàmica amb una inèrcia molt gran que fa les coses d'una forma molt diferent. Llavors, que nosaltres pensa que ens relacionem amb aquestes distribuïdores cada dia, i puc dir que és gairebé dramàtic a vegades, perquè és una forma de fer les coses, una forma de treballar que és totalment contrària a la nostra. I cap on creus que hauria de tendir el mercat elèctric? Clar, la nostra aposta és per aquesta descentralització, per aquesta conversió cap a renovables i per aquesta democratització. Això vol dir que la ciutadania pugui ser partícip dels projectes que es desenvolupen al territori i que pugui sentir-se que forma part d'això. No sé, seria perfecte que totes les comunitats de veïns o que tots els barris poguessin tenir el seu aerogenerador o la seva instal·lació fotovoltaica, i que també hi hagués aquí una relació molt més directa i molt més propera entre que la distància entre on es produeix energia i on es consumeix sigui el més petita possible, sobretot per això, per aquesta vinculació directa que tens tu amb la teva autosostenibilitat a nivell energètic. L'Assemblea General la feu descentralitzada. Exacte. Com ho feu, això? Perquè, per exemple, nosaltres, que som un projecte d'àmbit de països catalans, un territori molt gran, en el moment que haurem de fer assemblees generals ens estem plantejant també la possibilitat de fer-ho descentralitzada. Sí, exacte. Diguéssim que el Consell Rector presencialment ve aquí a Girona, també per la facilitat que l'equip tècnic munta tota la instal·lació. Llavors, juntament amb l'ajuda de Clara Boia, una també cooperativa audiovisual del Maresme, el que fem és que via streaming la difonem per un canal YouTube, i llavors les seus que oficialment s'han considerat així posen oficialment, diguéssim, aquest YouTube i van seguint l'assemblea a través d'aquest canal i d'un document Drive de Google que tenim compartits entre totes, on anem volcant allà tot el que va passant. Llavors, els vots que es donen en aquestes seus reconegudes són vots que compten a nivell d'assemblea, d'assemblea general. I l'últim que et demanem és, perquè el que ens agrada és compartir amb vosaltres i amb tants altres projectes cooperatius, quin aprenentatge ens podem emportar de la vostra experiència? Jo crec, així com per donar molts ànims i molta força, és aquesta connexió amb la base societària. Jo crec que és molt important que el projecte tingui una relació i una quotidianitat amb totes aquelles persones que hi formen part. Perquè és el que estem dient tota l'estona, en tant que és un projecte de base popular, de base ciutadana, aquesta relació amb la ciutadania, amb l'entorn, amb el territori, penso que s'ha de cuidar i és el que jo crec que és una de les peces claus i importants. Molt bé, ens n'anem amb aquest compromís de cuidar la base societària perquè som conscients també que és el que ens permetrà arrencar i continuar i tirar endavant. Gràcies per tot. A vosaltres.